Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Aquesta setmana vos parlem des de la Vall d'Uixó, a la comarca de la Plana Baixa, Castelló de la Plana, capital de la comarca de la Plana Alta, i també des de la Vall d'Alba, un altre dels municipis de les poblacions de la comarca de la Plana Alta. Píndoles pel Valencià. I justament aquest dijous 23 de novembre, la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià complirà 40 anys d'existència des de la seva promulgació. Així a la Viquipèdia teniu una sèrie d'informació sobre la promulgació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià el 23 de novembre de 1983 i, sobretot, la informació que fa referència a aquests municipis de predomini lingüístic valencià o castellà del nostre país. Si accedim al web de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, trobarem una sèrie de textos que fan referència tant a la promulgació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià com també a la celebració fa justament 10 anys del 30è aniversari de la promulgació de la llei. Com que estem de celebració, nosaltres el que farem en aquest espai de Píndoles pel Valencià serà periòdicament comentar-vos alguns dels articles més importants d'esta llei que ens afecta a totes les persones que convivim així al País Valencià. I també dir-vos que efectivament hi haurà moltes entitats, així com entre altres, que celebraran estos 40 anys de la llei d'Alacant en jornades diverses sobre la llei d'ús i ensenyament del valencià, en este 40 aniversari de la promulgació d'esta llei tan important per al valencià. Píndoles pel Valencià. Per altra banda, i com que estem en esta tardor tan atípica, d'alguna manera, volem continuar comentant-vos les fruites i verdures d'esta temporada, les que són les que hem de consumir en esta època de tardor. Si entrem al web de consum, de la cooperativa de consum, trobarem justament propietats de la magrana i els seus beneficis. Així ens diu que descobrís les propietats i beneficis de la magrana, una de les fruites amb més propietats antioxidants que ajuda a perdre pes. Alerta! Et contem per a què serveix. I així ens desplega en l'articulat una sèrie de comentaris sobre els beneficis de la magrana. Diu, una fruita ideal, dolça i sucosa per a menjar madura entre els mesos de setembre i novembre. Per tant, estem encara en el període en el qual podem gaudir d'esta fruita tan extraordinària. Un altre web que ens agrada molt comentar a nosaltres és el web Ets el que menges. I així busquem també la magrana i ens diu que descobrim per què tots els que l'han conegut li han atribuït nombroses propietats a aquesta fruita tan deliciosa que amaga un potencial antioxidant enorme, com dèiem abans. Efectivament, podem centrar-nos en les propietats nutricionals de la magrana, la sèrie de vitamines que té i la sèrie de minerals, entre ells el potassi, el calci i el magnesi. Més referències sobre el gran poder antioxidant de la magrana, els canvis vitals de la magrana segons la medicina tradicional xinesa i, a més, la magrana a la cuina, una sèrie de receptes que podem fer amb esta fruita tan dolça, tan extraordinària d'ara de la tardor. Per tant, vos recordem, etselquemenges.cat i preguntem-li a este web sobre la magrana. Píndoles pel Valencià. I com que justament volem combatre la ignorància que hi ha sobre la distinció entre català, valencià, balear, etc., totes aquestes opinions ideologitzades sobre que el català i el valencià són diferents, etc., etc., farem menció del diccionari català-valencià-balear. Justament, a l'Institut d'Estudis Catalans, busquem la paraula magrana i aleshores ens trobem en una sèrie d'informacions fantàstiques. Però volíem centrar-nos sobretot en el fet que la paraula magrana, que es diu de diverses maneres en tot el domini lingüístic, curiosament, la nostra forma més general així al País Valencià, que és la forma mangrana, doncs resulta que es diu en poblacions tan distintes com Esterri d'Àneu, a la comarca del Pallars Sobirà, el Pont de Suert,
a la comarca de l'Alta Ribagorça, la Pobla de Segur, també a la comarca del Pallars Jussà, a Tamarit de Llitera, per exemple, a la Franja de Ponent, també es diu Mangrana a Caraceit, una població de la comarca del Matarranya, també a la Franja de Ponent, i en poblacions més pròximes com Tortosa, Castelló, Llucena o València ciutat, fins i tot, d'acord? Per tant, no hi ha distinció, no es pot establir una línia divisòria territorial entre allò que s'anomena valencià i allò que s'anomena català. Per exemple, en l'ús de la paraula magrana o de les diverses formes que hi ha d'aquest terme, d'esta fruita, com, per exemple, la paraula o la forma dialectal mangrana. D'acord? Molt bé, doncs això és també un dels aspectes que combatrem al llarg d'esta tercera temporada de Píndoles pel Valencià, espai miscel·lani dins del programa València Clara i Transparent. Doncs salut i mengeu bona cosa de magranes. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent.